Els Lambert entre París i Xàbia. Exposició produïda pel Movim i visitada en els últims mesos per més de 12.300 persones, no és clausura del tot. Durant tots els diumenges d'aquest mes de gener, entre les 11 i la 1 del migdia, en vestíbulo de la sala baixa del Movim, s'estamparan els gravats d'André Lambert utilitzant les seues planxes originals. Tindrem una demostració pràctica de com funcionen els aparells d'un taller de gravació. Així el tenim, darrere és el tòrcul, que es diu, i en ell s'instal·len les plaques de coure gravades i sobre les quals s'imprimeixen els gravats que tots habitualment coneixem. L'encarregat de realitzar aquest laboriós procés, en col·laboració amb el Departament de Dibuix de la Universitat Politècnica de València, ha sigut el seu net, Andrés Manuel Lambert, encarregat d'exhibir les antigues tècniques de gravat. Imprescindible, per tant, restaurar el tòrcul, un tipus específic de premsa utilitzada per a la impressió de gravats fabricada a França en 1920 i en la que André Lambert va estampar gran part de la seva obra. Yo lo que veo cuando de repente miro las diferentes etapas de la vida de mis padres, de mi abuelo, la mía, hay un sentimiento de amor y de respeto a la cultura. Ellos vienen aquí con su cultura y descubren un pueblo y su tradición. Y ellos lo miran, lo dibujan. También estuvieron seducidos, evidentemente, por la luz, los coloridos, los colores, la majestuosidad del Mongó con su cabo interminable, el mar. Molts dels gravats que tornen a veure la llum es mantenien intactes i sense utilitzar des del segle passat.